Els citricultors de Nules volen obtindre un segell propi de qualitat per a les seues mandarines. Diuen que és l'única forma de salvar este cultiu, clau per a l'economia de la Plana Baixa. Enguany s'ha hagut de deixar podrir la collita a l'arbre per la competència que arriba de Sud-àfrica. Per això l'Ajuntament ha demanat la dimissió del ministre d'Agricultura. És la pitjor crisi dels cítrics valencians en 25 anys. A la Plana Baixa, més del 40% de la fruita s'ha quedat a l'arbre. Els productors volen unir esforços per impulsar un segell de qualitat que ajuda a salvar el cultiu. Buscar quina és la nostra diferenciació en caràcters climatològics, meteorològics, orogràfics, que marcaran aquesta diferència de la nostra Clement Nules. Els experts reunits avui en el Congrés de Citricultura han abordat els aspectes clau per a impulsar una marca en l'àmbit europeu. I n'hi ha que justificar molt bé tots els requisits per a poder tindre i gastar i marxa de qualitat. Es un procés llarg y costoso. Es una necesidad de conectar con el origen, es una necesidad de lo que se llama ahora el real food, de la comida real. Ara es crearà un reglament que determinarà els estàndards i les normes a adoptar per assegurar la qualitat. Tot per a garantir el futur d'un cultiu clau per a l'economia local, ara fonat pels acords de lliure comerç amb Sud-àfrica que inunda els supermercats de taronges a baix preu. L'Ajuntament de Nules ha aprovat una moció en què demana la dimissió del ministre d'Agricultura. Si no té ganes de solucionar aquesta problemàtica, si no se veu capacitat, perquè se'n vaig a casa. Del passat congrés ja va sorgir la Plataforma per la Dignitat del Llaurador, que ha mobilitzat les protestes dels citricultors durant esta campanya.